I a Menorca, el Vòlei Ciutadella confia a poder renovar l'acord de patrocini amb el Consell i mantenir el nom de Barca de Menorca la propera temporada. L'entitat de Ponent considera que el tracte, que es va signar l'any 2014, ha estat rendible per a les dues parts. El club ciutadellenc espera poder reunir-se les properes setmanes amb una institució insular per tal d'allargar l'actual conveni de col·laboració per a l'equip de Superliga Femenina. Que el patrocini és totalment sostenible, que la repercussió que li donem a la marca a través dels mitjans, per l'interès que té el club i la competició, a través de televisió, de diaris, inclús quan anem fora i tal, doncs, em sembla que la rentabilitat està molt per damunt del que realment a vegades te marca simplement el conveni. A nosaltres ens agrada la imatge d'un producte tan emblemàtic i d'una cosa tan nostra com la Barca de Menorca, no? I estimam i pensam que la temporada que ve continuarà, per nosaltres no hi haurà cap problema.